El Campionat de Catalunya per equips de menors ha finalitzat aquest cap de setmana a les pistes del Pàdel Indoor Lleida, un torneig disputat a la capital de la Terra Ferma i que a les primeres categories ens ha deixat els següents resultats. A primera femenina, l'equip guanyador ha estat el Club Tenis Andrés Gimeno, mentre que el conjunt finalista ha estat el C-Sports. A primera masculina, el conjunt guanyador és el Pàdel Indoor Lleida, mentre que l'equip subcampió és el Club Tenis Andrés Gimeno. Bé, un cap de setmana espectacular, amb totes les famílies del pàdel català per les Terres de Lleida, amb molt bon ambient, amb una instal·lació plena a besar i orgullosos d'haver format part del dia més important del circuit català de menors de Catalunya. La instal·lació crec que ha funcionat molt bé, el nostre staff, cafeteria, tothom ha estat a l'alçada i jo crec que ha sigut l'últim capítol d'aquest llibre que ni Albert ni jo hauríem pensat mai que podríem acabar d'aquesta manera. I molt contents per la feina que hem fet i a continuar amb el pàdel català, a rendir igual que avui o més i no res, donar les gràcies a tothom que ha sumat i ha confiat en nosaltres. Un torneig de nou de rècord amb 78 equips i, per tant, des de la Federació Catalana de Pàdel molt contents d'aquestes dades i sobretot de com ha anat durant els 3 dies el torneig. Com sempre, felicitar els jugadors, jugadores, han tingut una excel·lentíssima actitud. Arrel d'això, els tècnics, que gràcies a ells doncs, aconseguim també que hi hagi aquestes condicions, no? I després de les famílies, com sempre, les famílies que són les que ens donen aquesta oportunitat de tenir tots aquests nens i nenes que competeixen diàriament i en aquest torneig específic amb 78 equips. No em vull deixar tot l'equip humà de la federació, que treballem cada dia amb moltes ganes perquè tot això esdevingui i sigui un èxit. Felicitat a tothom i visca el pàdel català.